Per tant, Red Bull, si Sebastian Vettel, que surt des de la pole, finalment decideixen canviar la caixa de canvis del pilot australià, podria ser que llavors Fernando Alonso tornés a la part bruta, i és que ahir ho deia Felipe Massa a l'acabar la sessió d'entrenaments. Sortir aquí des de la part esquerra és terrible, i un informe de Red Bull demostra, han comprovat, tenen dades que recullen, que diuen que si qui surt des de la part esquerra pot perdre 4 posicions a la sortida. Per tant, molta atenció amb el que passi a Ferrari, si canvien o no la caixa de canvis de Felipe Massa, i també molta atenció si finalment aquí a Red Bull canvien la caixa de canvis de Mark Webber perquè Fernando Alonso torni a la part bruta. Però com podeu veure ara mateix en imatges, molta tranquil·litat, si més no pel que fa al cotxe de Mark Webber. No veiem els mecànics treballant amb ell, sí que veiem que està una mica desmuntat, que han estat treballant-hi, però ara no hi ha cap activitat en aquesta part del box de l'equip Red Bull. Tampoc molta activitat a l'altra banda, a la banda de Sebastian Vettel. Francesc Rosés, bona tarda. Un Sebastian Vettel que avui té a les seves mans el primer match ball de la temporada. Surt avui des de la pole position, i pel que fa a Fernando Alonso surt, de moment, si no canvien les coses, des de la 8a posició. En aquest traçat nou, en aquesta espectacular sortida que, com veieu, allà al final és en pujada, amb un revolt a cegues, patina moltíssim aquest traçat, és absolutament nou, i per tant, aquesta sortida d'aquest gran premi, els pilots hauran de tenir molta atenció, sobretot els que surten, com bé dèiem, ara des de la part bruta. I ho dèiem fa una estona, avui aquí, Sebastian Vettel té el primer match ball de la temporada. Ara mateix la classificació està d'aquesta manera, un Sebastian Vettel que ocupa la primera posició amb 255 punts, 10 més que Fernando Alonso, que en té 245. Però Josep Lluís, volgut confirmar si han trencat o no aquest segell que posa la FIA, que llavors també seria sancionat amb aquestes 5 posicions a l'engrellat de sortida. Nosaltres estarem pendents de totes aquestes informacions. Hem tingut la versió oficial. Què passarà? Doncs no ho sabem. Queden ara mateix 1 hora i 40 minuts perquè comenci aquesta cursa. Per tant, d'aquí poc sabrem si finalment han canviat o no la caixa de canvis de Felipe Massa per tal que Fernando Alonso guanyi una posició. I qui va guanyar moltes posicions va ser Sebastian Vettel a l'últim Gran Premi, el d'Abu Dhabi. Molts diuen que ha estat la millor carrera que ha fet a la seva carrera, mai més ben dit, a la història de la Fórmula 1. Va ser espectacular. Un Sebastian Vettel que després de que el sancionessin perquè es va quedar sense gasolina al seu monoplaça, va decidir, el van sancionar a l'última posició a l'engrellat de sortida, va decidir l'equip que sortís des del pit lane per tal de canviar diferents configuracions del seu monoplaça, i Sebastian Vettel va acabar a la tercera posició. No només això, sinó que a més Sebastian Vettel sortia últim quan estava a la 10a posició, va tenir un problema i va tornar enrere. Per tant, la remuntada de Sebastian Vettel va ser realment espectacular. No només ha passat això a la Fórmula 1, sinó també, per exemple, amb Marc Márquez. Va passar en el passat Gran Premi de València, que sortia últim a la primera volta, va recuperar 12 posicions i va acabar guanyant la cursa. I també Dani Pedrosa, que sortia des del pit lane al passat Gran Premi i va guanyar. Per què passen aquestes coses? Per què Sebastian Vettel, Marc Márquez i també Dani Pedrosa van sortir a les últimes curses des de les últimes posicions i van guanyar? Doncs ens ho analitza el nostre company, el Francesc Rosés. Equips a totes les curses que sempre veieu com agafen la temperatura al pneumàtic i la col·loquen dins d'aquesta màquina, que aquí recullen totes les dades dels diferents pneumàtics i equips. Schiaccia il tastino. Pressiona una mica. Questo tasto che è qua sopra. Ok, hai memorizzato la Ara has temperatura memoritzat la interna. temperatura interna. Ara col·loca-ho al centre. Schiaccia. Pressiones i t'esperes un segon. Schiaccia. Ja tens la temperatura del mig i faries el mateix amb la de fora. ¿Qué temperatura coge durante la carrera? Podem arribar tranquil·lament als 100 graus, als 110 o als 120. Depèn de la cursa, de la pista, de les condicions, però ens mourem entre els 80 i els 120. Circuit nou per tots els pilots, un circuit nou per Fernando Alonso, un circuit nou també per Sebastian Vettel. Dos pilots que tenen una bona trajectòria en estrenar-se a circuits. L'últim que es van estrenar va ser el Gran Premi de la Índia l'any passat, i on Sebastian Vettel va aconseguir la victòria i Fernando Alonso va acabar segon. El nostre company, el Francesc Rosés, repassa totes aquestes estrenades a diferents circuits, tant de Sebastian Vettel com de Fernando Alonso. Quins resultats han obtingut? Doncs aquests.
Què ens ha dit? Ho traduïm. Primer de tot ens ha explicat que evidentment ha confirmat que és purament per estratègia. Ha dit, prefereixo dir-vos la veritat i és així, ha estat per estratègia, no és que tinguessin cap problema a la caixa de canvis i ho han fet perquè Fernando Alonso pugui és en aquest engrellat de sortida i sortir des de la part neta. Per què no ho han dit fins a última hora? Doncs precisament també ens ha confirmat per això, perquè era una cosa d'estratègia i no han volgut dir-ho abans i per tant que Fernando Alonso tornés a sortir, si haguessin sancionat també a Mark Webber, hagués sortit una altra vegada des de la part bruta. En quant a ahir, doncs, no va tenir ritme de classificació, van tenir molts problemes amb aquesta pista i avui intentaran recuperar posicions en aquesta carrera que espera que els hi vagi molt bé. Aquestes eren les paraules de Stefano Domenicali i coneixíem abans aquest traçat, un traçat nou, un traçat que ha agradat absolutament a tots els pilots. Però on està situat? Doncs a Texas, a prop d'Austin. I nosaltres precisament vam l'equip i ens en vam anar a fer una volta pels carrers d'Austin per descobrir aquesta ciutat i també aquí, a Texas. Com es viu a Texas? Doncs així. El Campionat Mundial de Fórmula 1 no podia aspirar a ser un certamen global sense tornar algun dia als Estats Units. La històrica Texas recull 5 anys després el testimoni de la freda Indianàpolis. Els més antics i luxosos de l'estat de Texas, data del 1885, i és on aquest cap de setmana s'allotgen la gran majoria de pilots de Fórmula 1. Hem parar a fer un mos al típic bar de carretera que aquest cop s'ha volgut guarnir amb referències a aquest cap de setmana al Gran Premi i a la Fórmula 1. Salut!